si algú vol saber com està el moviment independentista a Catalunya, que miri la gent, que no miri els partits. Mira la gent, gent com tu, gent com nosaltres, defensant escoles, les urnes, la democràcia, independentistes i no independentistes, gent de l'1 d'octubre, colpejada, maltractada, vexada, atacada, ocupada, però esperançada. Gent perseguida, represaliada, prohibida, gent innocent a la presó, gent innocent a l'exili, demòcrata, valenta, ferma i plena de dignitat. Gent pacifista, no violenta. Mira la gent, gent com tu, com nosaltres, hereus d'altra gent, emprenedora, lluitadora, somiadora, que porta el país al cor, al cap, a les mans, gent entregada, amb ideals. I am a Catalan. Gent de tot arreu que han aixecat Catalunya i que encara l'aixequen cada dia. Gent que fa coses, pugen muntanyes, fan cartells, canten cançons, vesteixen de groc. Gent que fa cua però somriu sempre. Gent donant-se les mans del pertús a Alcanar. Gent que surt al carrer una vegada i una altra i una vegada més i totes les que calguin fins a guanyar la llibertat. Qui vulgui saber com està l'independentisme, que miri la gent. Gent com tu, com nosaltres, que volem unitat, que volem república, decidits a fer un país millor, units per fer un país lliure. Gent com tu, gent de la Crida.